Aquesta setmana el Godó és la festa, venim fins a Barcelona, venim fins a Sant Andreu, perquè a la Fabra i Coats fan el Som Cultura Popular, un gran esdeveniment que ja es va fer fa 2 anys i ara es torna a repetir un gran, podríem dir, congrés, un gran punt de trobada de la cultura popular tradicional catalana. Si és ben cert que el concepte cultura popular és molt gran i aplega moltíssimes manifestacions culturals, el Som Cultura Popular, que s'està celebrant d'una manera bianual i que ha celebrat la seva segona edició, és un esdeveniment capaç d'ajuntar totes aquestes branques. L'antiga fàbrica, ara reformulada Fabra i Coats, a Sant Andreu de Palomar, és el seu escenari. El programa és transversal i hi ha des d'un espai firal, interior i exterior, amb empreses i també associacions, fins a actuacions en directe, espais de joc tradicional i tallers. Una de les pedres angulars del Som Cultura Popular és ser un punt de trobada. Hi ha ponències, presentacions i debats en 5 escenaris diferents durant tot el cap de setmana. Si algú no coneix què és el Som Cultura, és una mostra de cultura popular que enguany celebrem la segona edició, en què hem intentat que mirar la cultura popular des de diferents punts de vista, de manera que al final tenim un prisma en què la cultura popular està al centre i veiem la cultura popular des de les actuacions, des dels debats, des dels tallers infantils, des de la mostra d'entitats, des de la gastronomia. Intentem que totes les persones que interactuen al voltant de la cultura popular tinguin el seu espai en el Som Cultura Popular. Definir el Som Cultura Popular és complexa per la magnitud que té, però si jo l'hagués de definir d'alguna manera és un punt de trobada dels, si el podem anomenar sector de la cultura popular, on puguin haver-hi trànsit d'idees, intercanvis d'experiències i molta reflexió. Està pensat bàsicament per pensar i transitar idees. Això es veu clarament, si repassem la programació, la quantitat de debats, presentacions, etc. Doncs això una miqueta està aquí el tema. Un dels objectius seria fer un punt on conflueixi tota aquesta activitat de la cultura popular, doncs tinguem aquest espai de reflexió, però a base de 3 grans pilars. Un seria el patrimoni immaterial, que ja l'any 2016 va ser la pedra angular del SOM, un segon, que seria el canvi social, que en aquest cas, aquest any, el treballem a partir del concepte gentrificació, i un tercer, que aquest és el gran objectiu d'aquest Som Cultura Popular, és educació i cultura popular, aquest binomi, i que s'ha treballat a partir del Fòrum d'Educació i Cultura Popular, que ja es va poder, el divendres passat, es va poder començar a treballar les primeres conclusions, perquè jo estic segur que el Fòrum d'Educació i Cultura Popular és una cosa que continuarà amb el temps. Doncs a partir d'aquí hi ha hagut pedagogs, antropòlegs, etnòlegs, experts en el camp de l'educació, activistes de la festa, folcloristes, que han posat tot el seu, els seus coneixements en aquest fòrum, que s'ha bastit a partir de 4 grans eixos i cada eix d'aquests que podien tocar temes tan com, per exemple, la diversitat o la religiositat o la cultura popular per si mateixa, o el gènere, etc, doncs tots aquests materials han anat confluint en aquest fòrum, no? Que és, jo penso que ha sigut la gran aportació del Som Cultura Popular, és la gran aportació, són les conclusions, les primeres conclusions o els primers treballs d'aquest fòrum. Thank you.
cultura popular, la quantitat de gent que hi ha al darrere que fa coses, des de crear xarxa fins a crear un fons també de pensament i de reflexió que intentem recollir a través de la gravació de les ponències, de la publicació posterior de totes les xerrades que fem aquí, perquè pensem que hi ha una riquesa de pensament al darrere que d'alguna manera és important recollir i per això ens agrada fer-ho així. És cert que les xerrades estan molt pensades per la gent del sector. Jo crec que majoritàriament, així com les actuacions, la part de taller, les muntem pensant en atraure el públic general de la ciutat, dels entorns. És veritat que les xerrades tenen un públic molt definit perquè són, clar, molt temàtiques i molt concretes, no?